la fi esfollida, que eixa bruixa de na George Sant. Constança Magdalena, que vos he dit de blasfemar a la taula. Ja ho sé, l'amo Jonat, però és que m'encenc només de pensar amb el llibre que ha tret, tirant merda en els mallorquins. Què? Un llibre? Conta-m'ho, reina. Un hivern a Mallorca, llibre que va posar a Valldemossa en el mapa i que serveix per no romantitzar la Mallorca del passat. Any 1838, Valldemossa. En Chopin, un dels pianistes més famosos de tot el món, i na George Sand, escritora de renom, arriben aquí, just quan en Chopin estava enmig d'una crisi de nervis. De nervis i fugint de la realitat i del mal temps de París. Com altres persones en la història, en Chimpum i na George Sand van venir a Mallorca d'empalme. Van venir amb sos fills. Un d'ells volia ser pintor i el seu mestre va arribar a ser en Delacroix. Aquí va pintar caricatures com aquesta. El capellà de Valldemossa mos visita i mos explica que és la neu com si nosaltres no sapiguéssim el que és. Va dibuixar el capellà un poc lletjot. És que mira aquesta papadota, o sigui, heavy, i el nas que li creix aquí. Ja. Jo crec que sí que els ha fet més feis. I ells en plan perfectes, ells sí que són... Bueno, ella no se devia tenir mami eixos. I què els hi va passar a Mallorca? Jo t'ho cont. Mira, varen arribar amb aquest vaixell, el veus, i després se varen haver de quedar en aquesta cel·la, dibuix fet pel fill d'en Chopet. I és que no havia Airbnbs en els 1800. Ni Airbnbs, ni hotels, ni hostals, ni res de res. És que si venguessin enguany a Mallorca, fliparien. Massa. Per exemple, aquí mos podem imaginar en Chopin composant en aquest piano. De fet, aquí va composar Preludi. Smash. Amore, mira quantes partitures. Les saps llegir. Deixa-m'ho per comentaris. Sabem que na George Sand va trobar inspiració a Mallorca per escriure les seves novel·les, com aquesta. Història de la meva vida, serà egocèntrica. Tia, has vist la història d'una George Sand que diu que se li ha florit el vestit només per somitat de Mallorca? Ai, és que somitat, entra! I és vera el que me conten que eren... Home, sabreró, jo no ho sé, però clarament trencaven les normes socials de l'època. Per exemple, George Sand era el pseudònim masculí que utilitzava ella per poder escriure novel·les, ja que sense aquest pseudònim no hagués pogut escriure. A més, també fumava i vestia de manera tradicionalment més masculina. Ella era una dona molt adelantada pels temps que estava, en aquell temps, una dona que estava separada de l'home, que tenia fills, que tenia parella, que vestia calçons, que fumava. És dir, que era normal que la criticassin, però també era normal que ella no entengués perquè era criticada. I deia això, que no eren una parella tradicional, amants, un malalt i una travesti. Yes! I els mallorquins, que érem uns ignorants, no podíem suportar que berenessin tant i per això els varen maltractar i els hi varen tirar predes. Però el que m'enfada jo és que una burgesa, a damunt francesa, vengui queixar-se de la vida dels nostres pagesos. Però, mem, també el fet de que era una dona va influir com la veiem, no? Perquè tots dos varen venir, a ella li ha caigut hate històric i a ell se li ha idealitzat. Clar, això és vera. És que, a més, han de tenir el context de l'època. Els mallorquins d'aquell temps, per exemple, molts eren pagesos, eren analfabets, i clar, tot el que desconeixien provocava rebuig. Tot i que na George Sand va tirar molta merda en els mallorquins, sí que és vera que sempre va elogiar el paisatge de Mallorca. Molt típic dels guiris. T'agrada Mallorca, però no t'agraden els mallorquins. Tot i el hate que va tirar i va rebre na George Sand, sí que és vera que s'ha convertit en una figura clau per entendre com era la Mallorca abans del primer turisme. Tota la vida s'ha xerrat de lo mateix i també hem de pensar que ha duit a Valldemossa, ha duit molta de feina, molta de gent, i sí, no estan tan contents d'haver-lo tinguts aquí. Ella era la que tenia l'interès en venir a Mallorca, que ella era escritora, però després sí que posa interès i te demanen qui era, per què se nom George Sand, quan era Aurora Dupin. Chopin? Chopin?
Xopun. I aprofitam que som a Valldemossa per demanar aquí el que pensa la gent. Chopin, Chopin o Chopin? Chopin per mi. Chopin. Ja, per mi no l'he dit mai, Chopin. Chopin. Chopin, per jo. Chopin de tota la vida. No, Chopin. Ja, Chopin. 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 Vos deixen vos dubte. És a dir, Valldemossa no l'odien a dia d'avui. No. Jo crec que no, No. Això és la meva opinió, perquè ara ja odiar-la a les hores que està mare també ja seria com molt avorrit. I som per les mallorquins i també són catalans i a on és Najor Sant i on és Najor Sant, per aquí tenc en Chopin. Però per Valldemosines icòniques, jo m'aquest amb la Júlia Colom. Pensa en ella, de jur que no sé què fer. Pensa en ella, ara ja no puc fer més. On és l'estàtua de la Júlia Colom? I d'oi això, reina, quin xafardeig vols que te conta mare? Beníssim. Vale, ara